l'objectiu final és que el centre històric pugui disposar d'energia verda, d'energia renovable, i que el casc antic, que ja està prou degradat, no es quedi com fora, com a greuge comparatiu, de que no pugui utilitzar aquesta energia. Són projectes que hi eren, han sorgit sols, i nosaltres hem fet l'acompanyament a la mesura que hem pogut. Aleshores, un dels projectes està aquí mateix, on estem ara, que és a Prades de la Molsosa, que és la gent està organitzada en comunitats per mirar de promoure una xarxa de calor per a tots els veïns del poble. Abans de la Covid vam parlar individualment amb els diferents veïns de tot l'entorn de Prades i vam creure convenient fer una jornada sobre biomassa i sobre les possibilitats que ens podria generar la biomassa al nostre entorn, que el bosc es va cremar el 98, i com això, d'alguna manera, podia acabar desembocant en un projecte de biomassa col·lectiva, no? En aquests moments vam començar a engegar un projecte de comunitat energètica ciutadana, d'impuls ciutadà, a nivell de tota la ciutadania de Cerdanya, com a associació. I, bueno, de moment hem començat, ja et dic, des de l'any passat, al juny-juliol. El primer que hem fet és sigut una compra agregada de pèl·lets i ara estem mirant de desenvolupar cooperatives de la comunitat energètica, cooperatives de consum en un parell de municipis. El que ens va impulsar és comprovar que quan algunes persones que feien obres a la casa o que sigui volien posar plaques solars, anaven a l'Ajuntament a presentar el projecte i no els hi deixaven posar. Per què? Doncs perquè Balaguer està declarat BECIN, que vol dir Bé d'Interès Cultural Nacional, que vol dir que està protegit culturalment, sobretot al nivell de les taulades, de la visió de les taulades des de la muralla, i per tant no es poden posar dispositius que distorsionin les taulades velles del casc antic. En termes generals, el Pallars Jussà és un àmbit territorial molt protegit i, per tant, regulat. Dita regulació determina uns paràmetres molt restrictius a l'hora d'implantar determinades infraestructures. Quins són aquests elements que regulen? El Pla Territorial del Pirineu i Aran, que caracteritza i categoritza els espais oberts, els sistemes d'assentament, els sistemes d'infraestructures de mobilitat, el Catàleg de Paisatge, que defineix 20 unitats de paisatge que per les seves característiques els fan singulars, cada un d'ells, així com el Geoparc, no podem deixar de parlar del Geoparc, que abraça 4 comarques. Parlem de llocs d'interès geològic, de geozones, d'habitats amenaçats, etc. Per tant, és en aquest context i àmbit en el que hem d'implantar dites infraestructures. Per tant, inquivint el territori, grans infraestructures revesteix d'una complexitat ambiental molt important. L'autoconsum col·lectiu és moltes vegades el primer pas. Anar més enllà és fer una compra col·lectiva de plaques, fer actuacions comunals d'eficiència energètica, és a dir, aïllar millor els habitatges, per exemple, o treballar temes de mobilitat. Ens vam posar en contacte amb una cooperativa de vehicles amb mobilitat, que és una cooperativa que té diferents vehicles elèctrics arreu del país, i juntament amb Líder de Ponent compartim aquest vehicle durant els matins feiners, tenim una bossa d'hores, i compartim aquest vehicle per la brigada, pels regidors, per usos municipals. A la tarda està obert al públic i els caps de setmanes qualsevol usuari pot utilitzar-lo amb una aplicació. La nostra vida aquí sempre ha sigut en comunitat. Sí que ho hem anat perdent, però ja ho sabem fer. Al final és com recuperar-lo i en molts àmbits es fa i no ha de suposar cap obstacle. A la zona d'Osona sí que tenien certes experiències a nivell de comunitats energètiques, sobretot amb xarxes de calor, en municipis molt concrets, i porten un cert avançament per haver sigut dels primers projectes desplegats des de Ciutadania, amb acompanyament dels governs locals, però des de Ciutadania amb la lògica del que a dia d'avui s'ha acabat entenent com a comunitat energètica. No són pas els més antics, de fet estan en estadis similars als que ens podem trobar a la zona de Pirineu o a la zona de Lleida en general. El context construït del Pallars el conformen localitats, pobles de dimensions petites i població reduïda, de caràcter urbà, en un context rural, amb una implantació difusa en el territori, de la petita indústria, que tenim bàsicament una explotació ramadera i agrícola, i d'habitatge aïllat,
amb poca demanda energètica. En relació a l'ocupació del sòl d'aquestes infraestructures que ens ocupen, les de comunitats energètiques, ha de ser possible inquilir-les en àrees periurbanes pròximes al sòl urbà, atès que, amb caràcter general, serveixen a dites àrees, s'inquibeixen formalment amb el paisatge i tenen un impacte paisatgístic molt menor als grans parcs solars. Nosaltres ara mateix, com a entitat, estem en un moment, diríem, de formació. Ens hem constituït, tenim clar una mica quin és el nostre objectiu final i ara el que estem fent són formacions, ens estem empapant una mica, no? De què és això de les comunitats energètiques. Ara mateix, en el punt en què ens trobem, és en què hem creat la cooperativa, val? I en el marc d'aquesta cooperativa, doncs, hi ha diferents línies que es volen treballar. Una és la que hem dit abans de la biomassa, hi ha de les plaques, hi ha de l'aprofitament d'aigües, hi ha la de com fer més eficients els nostres edificis, tota una sèrie d'accions que, com dèiem abans, o com deia abans al principi, són accions que volen que el benestar de les persones a casa seva i per tant, en el poble on viuen i volen viure, millori.